de 1000 segles d'edat, d'estat civil, solter, sense domicili, sense estudis, ni títols, ni diplomes, ni condecoracions. Natural del no-res, habitant de res, destinat a res, promet no dir res. Senyor fiscal, faci una acusació com cal. S'acusa Carnestoltes, rei dels poca-soltes, que tants dies sense treballar no aprendrem les taules de multiplicar. Ens ha marejat durant una setmana, fent-nos fer el que li ha donat la gana. Jo proposo com a fiscal condemnar-lo a la pena capital. L'advocat defensor té la paraula per exposar les raons sobre la taula. Senyor fiscal, vol dir que és una pena com cal? No hem de torturar la gent perquè faci 4 coses malament. Jo crec que abans de decidir hem d'escoltar els testimonis, que és el que hem de dir. Que els testimonis comencin a parlar, que en poca estona hem d'acabar. El Carnestoltes és el rei del poca-soltes. Per culpa d'ell, una setmana de desbauxa i desgavell. Això és veritat. Després d'en treballar, ens hem de gust cantar i ballar. Els de la classe senzillers no poden perdre el temps amb disfresses. Se'ls acaba l'escola i no paren de fer xerinola. Deixem-los un temps de desbauxar. L'any que ve divertir-se no podran, perquè molta feina tindran. No us deixeu enganyar per aquest cap de bassa, que té un cap més gran que una carabassa. No digueu bajanades. El Carnestoltes té el cap normal com qualsevol mortal. Voleu fer el favor d'anar al gra? I en tonteries no arribarem enlloc. Parlem de coses serioses o avançarem ben poc. Els nens de la llar d'infants són els més petits de l'escola i si segueixen els seus consells no pararan de fer xerinola. Ves, què hi farem? Tenen tota una vida per davant. El fet de riure una estona sembla més interessant. Silenci! Si segueix aquest desgavell, haurem de donar un cop de martell. No ens encantem que es fa tard i s'ha de prendre una decisió. El jurat està preparat per donar la solució. Amb la vella de la sala, el Carnestoltes ha vingut amb una mica de gresca. Potser que l'acceptem i no l'enviem a prendre la fresca. Podríem donar-li una oportunitat, no cremar-lo com l'any passat. Amb el Carnestoltes sempre fem xerinola i ens agrada que vingui a l'escola. Jo dic que per fer festa una setmana no cal tocar la campana, però quan tot això s'acabarà, tots ens posarem a treballar. El jurat s'ha decidit. Indultem-lo tot seguit. I com que de la crema s'ha lliurat, esperem que torni de bon grat. I perquè estigui ben content, unes cançons li mostrarem. Adéu-siau a tots i a totes. Me s'estan acabant les forces. Treballeu i feu un bon dar. Us espero que la festa us hagi agradat. Adéu.